part emocional del jugador és la més important de totes, perquè hi ha jugadors que físicament estan molt pitjor que d'altres, hi ha jugadors que podrien fer 3 maratons seguits i d'altres que acaben just un partit, però emocionalment estan bé a casa, estan contents, tenen un entorn familiar saludable, se senten importants, tenen la confiança de l'entrenador, estan en un moment que tot el que toquen ho fan bé i al final doncs, això es nota en el camp perquè és un esport que no és matemàtiques, no és jo entreno molt, jo guanyaré. L'opinió pública sempre diu que ser jugador de futbol, que viuen molt bé, que fan el que volen, que corren 2 hores al dia i que es viu molt bé. Òbviament ens dediquem al que ens agrada i ens dediquem a això perquè ens fa feliços i si no, no ho faríem, no? Però darrere d'això hi ha darrere del futbol hi ha molta feina, moltes hores, molts mals de cap, molt poques opcions a desconnectar i una situació familiar complicada, perquè a més els horaris nostres són difícils de compaginar, els caps de setmana, cada 2 caps de setmana el passem fora sencer, durant les vacances estàs preparant la següent temporada, tens 0 ponts, tens 0 dies de festa, les vacances són en època estranya i al final tot això li sumes la pressió de cada setmana haver de guanyar, no és tan bona la vida, no és tan bona, perquè tot això ho rep la persona que està al teu costat o les persones que estan al teu costat. No tothom pot aguantar una pressió així. És difícil, no?, equivocar-te i dir, bueno, doncs la setmana que ve ja sortirà, val, però és que si no surt la setmana que ve i tornes a equivocar, estàs fora, no? I és una feina que et deixa poc marge a l'error.